Idear és la fase del procés de design thinking centrada en generar una gran quantitat d'idees i propostes alternatives. És l'hora de la pluja d'idees. Idear consisteix en passar d'identificar problemes i definir reptes a plantejar solucions. Portar la vostra creativitat al màxim i generar idees. Com més variades, millor. Per idear, haureu de imaginar moltes idees, totes són benvingudes. Ser atrevits i fer propostes que surtin del que és habitual. No les jutgeu. Ser creatius i oberts de ment, perquè les propostes menys convencionals poden ser les més exitoses. Ara ja teniu moltes idees. Quedeu-vos amb aquelles que us semblin més interessants.